era una de les qüestions de necessitat i per això se va adquirir este vehicle que va en la línia dels que últimament s'estaven adquirint. Present un poc per a donar ese compliment i servici com estava dient. Simplement doncs, és això, i la regidora ara vol comunicar-ho. I també, diguem-ne, si després els cacols presentarà alguna de les característiques del cotxe, també és dir que per a millorar sempre la qualitat del servici a la ciutadania, i a part del cotxe, han dotat per primera vegada, des de farà uns 15 dies, en telèfons mòbils a tots els oficials de la policia local. Pensem que és per donar també un millor servici a la ciutadania. Estarà tenint, a part dels balcons que tenen, que és per comunicació entre ells, pensem que hi havia zones del poble que a vegades per la comunicació. Pensem, i a raïs també de les últimes inundacions que vam tindre, que vam veure que ahir també hauria sigut molt important tindre telèfons mòbils. Per tant, hem dotat, insisteixo, a tots els oficials perquè siguin tots els grups de telèfons més totes les patrulles que vagin per la ciutat. Pensem que és per a millorar també el servici al ciutadà. I ara l'inspector us comentava alguna coseta de les característiques del cotxe. Hola, buenos días. Pues nada, la presentación del cotxe és un vehículo todoterreno, de las mismas características de los que tenemos habitualmente. Es un vehículo muy versátil para el trabajo policial nuestro, puesto que tanto en ciudad como en el campo pues nos va perfectamente para las necesidades nuestras. Entonces, como comentaba la concejal, aparte de esto hemos adquirido unos teléfonos móviles para tener mejor comunicación, puesto que por las dimensiones del término municipal había lugares en donde las transmisiones por vía onda eran bastante precarias y con ello hemos ganado pues, sobre todo en comunicación por parte de las unidades de policía. Otra de las características del vehículo de cuestión es que al incrementar las patrullas rurales, antes eran estacionales, hacíamos patrullas sí, día no, y ahora la hemos incrementado casi toda la semana, tenemos patrulla rural, la necesidad de vehículo era urgente y así lo han hecho por parte de la corporación en adquirir este vehículo.